Benvinguts a la lectura poètica, una cançó i les llambordes del camí. Del prematur que neix a l'adult que fa anys que camina. Un passeig per 14 poemes. Dels escrits del llibre Fràgil, els poemes inèdits que fa temps piquen a la porta. Començo amb la lectura de 7 poemes del meu 8è llibre de poesia, Fràgil. El recull Fràgil surt a partir del naixement del meu primer net, el primer fill de la meva filla Anna i del seu marit, en Ricardo. Un nen que va viure 2 mesos a la UCI de neonats. Doncs Fràgil és un projecte solidari promogut amb l'Associació de Prematurs de Catalunya. Si entrareu a la seva pàgina, somprematurs.cat, trobareu més informació del llibre. Escrit durant els mesos de novembre, desembre del 2019 i gener del 2020, notareu que els poemes Llum i Pessebre fan referència a Nadal. Ara us recito els poemes Cançó, Rellotge, Bressol, Sal, Llum, Exili i Pessebre. Cançó. Se'm fa un nus a la gola i no em surt la cançó de Bressol. Amb les agulles d'estendre pinço les nostres mirades i plouen gotes de silenci. Rellotge. Ens cal sincronitzar els rellotges. Anem a deshora, els que t'esperàvem. I jo t'estimo tant sí com no. Amb un horari fora de tota guia, t'aneies al març per l'estació. No és prematur. Obrir el vestíbul i fer-te passar mentre aprens a obrir els ulls. Bressol. La vida és un bressol que tu vas evitar abans d'hora. Tímidament tastes l'escorça del temps. T'hi has plantat de manera prematura, diuen. És moment d'obrir els ulls i arrelar. Sal. L'aiguabarreig em taca les entranyes. La cinta vermella embolica la sorpresa. No m'he posat el protector del dolor i em crema la llàgrima que no surt. Ets el noi de la mare, segur, però la mare dels ous és el salt mortal que has fet als nostres calendaris de cuina. Ara, cuinem la incertesa, l'abraçada retinguda. Et punxen per deixar fluir la vida, mentre sóc un delta enfangat en preguntes. Llum. A tots els balcons, llumetes de Nadal, al voltant del teu bressol. Respiracions contingudes, mans banyades en antisèptic. La llumeta del teu peu és un far. Exili. No prenguis el camí de l'exili. Queda't. Tu i jo hem de parlar. Ens separen força anys, però els tubs que t'envolten em recorden un sinistre afilat. Deixa'm ser la teva torre de vigilància per a disparar les ombres que t'assetgen, per indicar-te el camí de tornada a casa. I tanco aquesta primera part de la lectura poètica amb el poema Pessebre. Qui és qui, el pessebre? Aquí, on tu hi ets, no s'hi veu gaire. La llum és tènue, el so amortit. L'estel de Betlem ha oblidat el seu GPS i no en sabem res. La mare, una filla meva, et guia prou bé, mentre hi ha un senyor que té fusta de pare. Reina la tècnica vestida en cossos d'infermeres. Cremen els segons, els dies,
que es fan eterns. Les bèsties són fora. No tinguis pressa a saber qui són. I ara, inèdits, 7 poemes que piquen a la porta. Encara inèdits, però ben vius. Escoltareu. Perruqueria, espolsar, tassa, vestuari, corretja, i acabarem amb saler, llambordes i unes breus paraules d'agraïment. Perruqueria. Pentino el silenci i em cauen sons no nascuts ni proferits, avortats. Deixo amb prou cura la pinta sagnant. Em preparo els bastonets de cotó per obrir pas a qualsevol udol. Miro fit a fit el rostre al mirall. Encara no sé què m'ha fet callar. Cau de la pinta un polsim d'elements revoltats per tants amets de plaer que m'he furtat a mi mateix d'arrel. Espolsar. Quedaran les lletres, o potser no. El vent esfollarà el nostre passat i el durà a un futur que no coneixem. Quedaran ulls per llegir el que vam ser. Hi ha llops darrere les nostres petjades, udols desconeguts que no es creurem. Paginem respiracions i dolors. Espolsarem la tinta del cabell i la rajola està cara de buit. Les lletres mai poden retenir res. Tassa. El pot petit ja no té confitura. No trobo la nansa d'aquest present, d'aquest suposat regal que sóc jo. La porcellana del meu cor ja té massa escletxes per assegurir a fons cap infusió de temps ben amarg. Caldrà torrar cada segon a fons, abocar de la bona llet i deixar la dolenta que em podegui el rebost. M'he cremat la llengua per ser feliç. Vestuari. No qualsevol vestit farà oblidar el naufragi de la pell despojada. El cos té memòria del dolor. No sempre suem perles de saviesa, ni plorem sota nits de lluna plena. Sovint ens vesteixen per racs de sol, llums, alguna cicatriu i afalacs. L'armari dels crits ja no té cap pany. Els corcs trobaran una esquerda dins i del penjarrobes caurà un somrís. Corretja. Sola. Passeja un gos aquesta tarda. Diuen que fa temps va perdre el seu cap. No pas que caigués rodolant al lloc. S'obrí una escletxa en el seu miranet. I ara passeja en tardes sense sol. El gos la lliga a un punt de realitat. Li deixa fluixa la corretja i ella creu que pot tantejar una mica. Fer unes passes a la cerca del jo. No fos cas que se'l trobés de passeig. I ara els 2 últims poemes d'aquest bloc de poemes inèdits, els poemes que piquen a la porta, Saler i Llambordes. Saler. De feinejar s'ha tombat el saler. Massa ditades, respirs i dolors. Massa nafres que curar. Massa dolç a qui esborrar el seu somriure lleu. Fa una crida al repòs i a partir prest. Vol baixar de la taula dels matins. Potser volar fins a deserts de pell que esperen a desgrat el seu plogim. Ell no pot convocar la sequedat. És un esclau dels somriures del vent. Tanco aquesta lectura per commemorar el Dia Mundial de la Poesia amb el poema Llambordes i amb uns breus agraïments. Llambordes. Guardo bocins de llambordes per construir pas a pas el camí
No fos cas que el trobés interessat i cada passa fos una certesa. En una pausa, em lligaré els cordons. Tindré set d'infinit, però no trobaré la cantimplora. Vull expressar el meu agraïment al Departament de Patrimoni i Biblioteques per impulsar aquesta iniciativa, per mostrar la faceta oral de la poesia. De manera ben especial agrair a en Joan Fernández, director de Patrimoni de Cornellà, i a l'Anna Sàlvia, directora de la Biblioteca Marta Mata, que avui ens acull a la Sala Titan. Gràcies també a la Gemma, la tècnica que ha fet possible aquesta gravació. Bon dia mundial de la poesia i moltes gràcies.